Vale, vull felicitar la Martina, ha sigut un bon partit. M'ha agradat molt arribar a la final. Aquesta setmana ha sigut dura, però he intentat lluitar fins a arribar fins aquí i estic molt contenta i cada dia entreno, m'esforço i aquest esforç doncs, es guanya i aquí estic i he quedat finalista però ho he lluitat. Felicito la Carla perquè ha fet un bon partit i ha fet molts partits per anar a la final i hem jugat molt bé i m'ha encantat. I he estat com... Al principi estava molt nerviosa, però després ja he començat a sentir bé i he jugat molt bé i això. I ara estic molt feliç perquè he guanyat a la final i això. Doncs primer de tot felicitar el Víctor Miquel per el torneig que ha fet i per la victòria. I després aquestes setmanes han estat molt xules perquè disputar el torneig aquí de la Federació Catalana ha estat molt divertit. I doncs la final he perdut però amb moltes ganes de seguir entrenant i millorant. Doncs vull felicitar el meu rival Dani, crec que ha fet un bon partit i jo durant tots aquests mesos, aquests 2 mesos m'he sentit bé. Hi ha hagut de tot, he estat content, trist, enfadat, però finalment m'he portat al torneig i estic content. Vull felicitar la Mary pel torneig i per aquesta final. Ha sigut un partit molt disputat i molt bon torneig i molt bones sensacions. Hola, m'agradaria felicitar a la Neus per aquest gran torneig que ha fet. M'he sentit molt bé jugant aquest partit i ha estat un partit molt igualat. M'agradaria donar les gràcies al TEC per donar-me l'oportunitat d'entrenar aquí i gràcies. Quería felicitar a mi rival Arnau Martínez por el gran torneo que ha hecho. Yo creo que ha jugado muy bien y hemos hecho muy buenos puntos. Yo creo que he jugado muy bien y que mi rival también, pero al final se lo ha llevado él. Y bueno, a lo largo de los meses yo creo que lo he estado haciendo muy bien, trabajando muy duro y entrenándome a tope. Primero felicitar a Valentín, ya que ha sido un partido muy duro, tercer set. Debe estar muy orgulloso ya que ha llegado a final con un año menos y felicitarlo. Y después el partido ha sido muy duro, hemos tenido muchos momentos de igualdad, a veces me los he llevado yo y a veces él, y muy duro y los dos teníamos calambres y me ha gustado mucho jugar con él. Y durante estos meses me ha ido bastante bien el campeonato, ya que un partido no me fue muy bien, pero me lo saqué y estoy muy orgulloso de haber ganado el Campeonato de Cataluña. ¿Qué es lo que te la tabla?